Marta, moltes gràcies per ser aquí, per haver acceptat de participar en aquest videopodcast que en diem a favor de la política. Hi haurà persones que miraran això i diran i què té a veure la política amb la Marta Corredera i amb el futbol i amb tota la teva experiència en el món del futbol i de l'esport, etc. No? Jo t'agraeixo molt que hi siguis i que hagis volgut participar en un producte com aquest i, a més, doncs, fer saber que tu has estat futbolista de primeríssim nivell durant molts anys, has jugat en molts clubs de futbol, has jugat a la selecció, però has tingut una filla, que em sembla que té, em deies, 14 mesos, no? Un anyet, una mica més d'un any, que es diu Ona, i, de fet, tot aquest pas teu pel futbol doncs, ha estat un pas llarg i que en aquest moment doncs, ja es veurà com acaba. Ara estàs una mica, diguem-ne, allò que jo vaig fer un dia, no? Un pas al costat, no? En el teu cas, probablement obligat o recomanat per la teva maternitat, però, en qualsevol cas, la teva experiència en aquest món doncs, és intensa i molt llarga. No? I la primera reflexió que volia fer amb tu és a què diries que es pot atribuir aquesta eclosió que hem viscut del futbol femení en aquests darrers pocs anys, perquè, de fet, de futbol fa molts anys que en parlem i que el veiem i que l'aplaudim i que ens agrada, almenys en alguns, no? Però el futbol femení no era el cas. El futbol femení eclosiona en aquests darrers pocs anys, no? Tu quins diries que són els factors que porten cap aquí? Bé, I, a més, ha sigut molt ràpid, això. Sí, molt. Primer lloc, agrair-te l'oportunitat de ser aquí, perquè per mi és un plaer i és una gran oportunitat, no?, de també fer veure una miqueta el que tu deies, la relació de l'esport, la política i el paper de la dona en aquesta societat. Correcte. Jo crec que, en aquest sentit, estem parlant d'una explosió del futbol femení molt important en un curt període de temps, no? Que nosaltres, com a esportistes, és el que sempre ens hagués agradat, que aquesta explosió hagués sigut molt ràpida com ha sigut ara. Però no passava. Però no passava. I no passava, jo crec, per diferents factors. Segurament, per mi, dos dels més importants són la societat, que jo crec que està havent un canvi mental a la societat, amb aquest canvi generacional, no? Que jo sempre ho he dit, aquest canvi de mentalitat ha de venir des de baix, des de l'educació, hem d'educar els fills, els nens, en què la igualtat tampoc s'ha de regalar, no? Jo crec que ha de ser més de meritocràcia, però que la dona també mereix les oportunitats igual que els homes en aquest sentit. I per mi la següent o la segona més important o clau està sent els mitjans de comunicació, òbviament. L'aposta dels mitjans, l'aposta dels clubs, de les federacions, dels governs que estan fent, ho estem veient ara al Barça femení, com el club va fer una forta aposta pel futbol femení i ha resultat perquè les institucions, perquè l'entorn també ha treballat, no?, amb l'equip perquè aquest èxit esdevingui una realitat en un curt període de temps, com hem vist que ha passat. Esclar, a partir d'aquí han sortit algunes estrelles, diguem-ne, supermediàtiques, no? Podrien pensar en el cas de l'Alexia Putellas, no? Que clarament és això. El Barça com a club també ha estat, tu creus, determinant en aquesta eclosió del futbol femení? Sí, sense cap mena de dubte. Jo vaig tenir la sort de jugar pel Barça 5 anys i just vaig marxar l'any que les feien professionals, no? Que el Barça va decidir apostar de veritat pel futbol femení. I he estat en diferents clubs i és veritat que aquesta aposta en ferm que ha fet el Barça, no només econòmica, sinó d'instal·lacions, de recursos, les ha dotat de les eines necessàries perquè elles se sentin professionals i per aconseguir èxits, jo crec que el suport i l'aposta del Barça ha sigut clau en aquest èxit del futbol femení en el club. Es podria dir en aquest sentit que el Barça ha estat pioner en aquest terreny, clarament, per sobre dels altres? Per sobre i, a més, molt per sobre, no? I segueix molt per sobre de la resta. Per mi el Barça ha marcat un camí, ha marcat el camí, no un, sinó el camí de dir així es fan les coses o així s'haurien de fer les coses, l'aposta hauria de ser així, i si es fa així hi ha uns resultats, i ho hem vist. El Barça ha sigut 2 vegades campió d'Europa, ha arribat a 4 finals, estan les millors jugadores a l'equip, estan guanyant pilotes d'or, millors jugadores d'Europa, i tot això és gràcies a que el Barça algun dia va decidir apostar. Jo crec que la resta de clubs, si realment volem que el futbol femení, que a Espanya tot segueixi creixent, crec que s'han de fixar en el Barça com a referent. Per vosaltres, amb la perspectiva de quan tu vas començar a jugar a futbol, per exemple, el fet que s'hagin arribat a omplir fins a vessar estadis sencers i estadis a més grans, quin sentiment et porta això? Doncs molt d'orgull, no?
jo quan vaig començar, i sempre ho he dit, pràcticament no tenia referents femenins, perquè el que es veia a la televisió, als camps, era futbol masculí. Exacte. Jo recordo de veure el Barça de Xavi, per mi Xavi, clar, jo soc de Terrassa, ell també era de Terrassa, per mi era un referent. I aquest referent era masculí. Jo, quan començo a saber que hi ha futbol femení, ja era pràcticament quan tenia 13-14 anys, que ja estava, entre cometes, una miqueta més crescuda, no? Llavors, que aquestes nenes avui en dia tinguin aquests referents que jo no he tingut, perquè realment és així, per mi és un orgull. Ni tu ni cap altra jugadora de la teva generació. Exacte, de la nostra generació, qualsevol que li preguntis et dirà el mateix, que sí, tu senties a parlar de Marta Vieira, de la brasilera, o de Mia Hamm, però senties a parlar molt fugaçment, no? Moltes pinzellades. I d'una cosa molt llunyana. Exacte, com que era inalcançable això, segurament, i bueno, realment t'estic parlant de fa 20 anys, que poden semblar molt, però el món de l'esport és molt poc, i l'evolució del futbol femení en aquests 20 anys ha anat molt ràpida. Clar, em dius tu, què ha passat tot aquest temps? Ostres, doncs, han passat moltes coses i a la vegada també fa la sensació que hem anat molt lentes, no? O que l'any de la pandèmia, per exemple, jo crec que ens vam estancar molt. Es va estancar tot, però nosaltres veníem d'una progressió i d'un creixement molt exponencial i a partir d'allà es va aturar en sec. Crec que estem en una bona línia ara, estem treballant bé, les coses s'estan fent bé, tenim referents i jo, per exemple, sempre he dit que una de les meves metes o d'il·lusions en el món de l'esport era deixar un futbol femení i un esport per la dona molt millor del que jo m'havia trobat. I jo crec que personalment aquesta fita l'he aconseguit, no? Que la meva filla ara pot tenir referents, pot veure estadis plens, com deies tu. Jo recordo l'any passat, el 2021, quan em quedo embarassada, va ser la primera vegada que van jugar el Barça femení contra el Real Madrid a l'estadi, i jo recordo, jo vaig anar embarassada, perquè jo encara formava part del Real Madrid, jo vaig anar embarassada, vaig estar... Clar, jo m'emocionava molt, perquè jo no havia pogut arribar a viure aquest partit com a jugadora, i més a casa, entre cometes, perquè jo sempre he estat del Barça, i era, entre cometes, el meu estadi, però poder viure allò d'una altra manera i poder-li el dia de demà explicar a la meva filla que ella també va estar en aquell moment històric, et dones compte, no? I te n'adones que tot el treball que has fet durant tants i tants anys... Que has sembrat un munt de llavors i que estàs recollint els fruits, no? Estàs recollint els fruits. Després hi ha la selecció espanyola, esclar. Hi ha la selecció, el gran èxit del Mundial, tot el que se'n deriva a partir d'aquí. No tenim més remei que referir-nos d'alguna manera en el que va succeir en aquell moment de la celebració, el cas Rubiales, l'expresident de la Federació Espanyola, etc. Vosaltres, com a jugadores, però sobretot com a dones, com ho viviu, això? No hem de parlar només d'això, però no diré que és una anècdota, perquè evidentment no ho és una anècdota, és un fet molt important i transcendent. Però què se'n deriva de tot això? I sobretot a mi el que m'interessa és que expliquis quina és la vostra vivència a partir d'això. Clar, jo crec que és un moment en què nosaltres ens n'adonem i les jugadores se n'adonen del poder que tenim ja no com a jugadores o com a esportistes, sinó com a dones. Ens n'adonem en aquest moment que si la dona vol fer un pas endavant en la societat i estan unides i totes van a una, el paper de la dona pot canviar molt ràpidament. I això jo crec que és una de les coses més importants o més notòries que hem de treure del cas Rubiales. No estem dient segurament que hagin passat coses tan i tan greus com, jo què sé, ara diria barbaritats, o com violacions, o com tocaments, no. Estem dient que s'ha faltat el respecte. Tots hem vist imatges, tots hem vist el que ha passat, tots hem vist com ha anat evolucionant el tema, i per mi ha sigut un moment nefast i molt, molt vergonyós de cara fora pel futbol espanyol, no només pel femení, sinó pel futbol i per l'esport. Perquè jo crec que el futbol en aquest cas ha de ser un exemple, i és un exemple en moltes coses per la societat, pels nens que venen de baix, per jugadors que volen arribar a l'elit algun dia. I en aquesta situació jo m'he trobat, o penso, que molta gent, moltes institucions, molts jugadors no han estat a l'alçada del que haurien, sent un exemple i uns referents i un mirall. Ho heu trobat a faltar, Marta? Sí, molt. Molt, però ja no miro ja només per mi o per les jugadores. Jo vaig més enllà. Veig perquè el nen que el dia de demà vulgui ser aquell referent en el que s'està fixant ara, que vulgui
jugar Champions, que vulgui guanyar campionats, que vulgui estar a la selecció, l'exemple que estem donant en aquesta canalla i a la gent que ve des de baix, per mi no és el correcte. No és el correcte perquè, i ho he dit abans, el canvi ha de venir des de la societat i des de baix, des de l'educació. I jo crec que l'educació i l'exemple que hem donat en moltes situacions d'aquest tema no ha sigut l'adequat. Per tant, m'estàs dient dues coses, que, de fet, el cas Rubiales no deixa de ser un cas que és la conseqüència o la deriva de moltes altres coses que ja existien i que quedaven una mica, diguem-ne, enterrades o en un costat, no? I que ha faltat... I que aquesta ha sigut l'espurna. O per sort, la gent, o hem necessitat que la gent ho vegi amb els seus propis ulls perquè tot això esclati. Que això també, per mi, és enrebuscat, però és així. A vegades la gent explica coses i no te la creus i fins que no ho vius tu en la teva pròpia pell o ho veus que li passa a algú, no t'ho creus. Vosaltres en aquest terreny, Marta, heu tingut un patiment que ha quedat mig amagat durant anys? Es pot parlar en aquest sentit? Bé, jo més que patiment crec que era frustració. O frustració. Sí, frustració de voler canviar coses, de que se'ns escolti, de voler millorar i fins i tot de voler marcar història com estan marcant ara les meves companyes o les meves excompanyes. I jo crec que la paraula segurament seria frustració, no? De voler més, de voler millores, de voler créixer i veure que tens moltes barreres que no et permeten fer-ho. I l'altra cosa que ens estàs dient és que heu trobat a faltar suports de persones que pensàveu que podien estar al vostre costat en un moment així, que podien ajudar en aquesta millora de la situació de les esportistes i de la dona en general en el conjunt de la societat, i que aquest escalf que vosaltres pensàveu que podríeu tenir no l'heu tingut o no l'heu tingut prou. Sí, no l'hem tingut prou i és una obvietat. I em torna a mi la sensació i la certesa de que sempre quan la dona ha volgut canviar alguna cosa ha sigut la dona mateixa i la seva comunitat, no? Per dir-ho d'alguna manera, la que han fet un pas endavant per canviar tot això. La meva àvia, la meva besàvia van lluitar perquè nosaltres puguem votar, per tenir drets, i tot això ho van aconseguir elles. Ho van aconseguir elles i és una pena que a dia d'avui, a ple 2023, segueixi passant. És una pena que no ens unim tots davant d'injustícies, que no ens unim davant de desigualtats i anem totes a una, no? Perquè a mi em fa la sensació que hi ha gent molt ben posicionada, que són una privilegiada i no se n'adonen del poder que tenen per canviar tot això, no? I és com, jo ja estic còmode en la meva situació, estic còmode amb la meva butaca, no em vull mullar perquè a veure si m'esquitxarà, no? Jo crec que el canvi ha de venir de la mà de tots. Parlem d'una altra cosa, també relacionada amb el paper de la dona, no? En el nostre país no hem tingut mai una presidenta de la Generalitat, però tampoc hem tingut una presidenta del Barça. Hem tingut, això sí, presidentes del Parlament de Catalunya, hem tingut una alcaldessa de Barcelona, hem tingut dones molt rellevants en la política, les tenim avui també en el moment actual, però podríem dir a dalt de tot de l'esport, en aquest cas del Barça, no? O a dalt de tot de la principal institució del país, que és la Generalitat, això no ho hem tingut. Si ho haguéssim tingut, un dia o altre vindrà, tu amb què creus que hauria canviat això? És a dir, quin segell creus diferenciat, que no sé si millor o pitjor, això ja és criteri de molts, no? Però quin segell diferenciat tu creus que tindria el fet de que una dona estigués a dalt de tot de les principals institucions esportives o polítiques, en aquest cas, del país? Bé, jo aquí sempre he vist que... Perquè tu parlaves de meritocràcia, sí, per tant, exacte. no tot és la dona, és la dona associada a uns mèrits, a una trajectòria... Sí, a estar preparades, al cap i a la fi, i aquí és on anava jo ara, no? Per mi, sempre que intento parlar d'aquest tema ho intento fer amb molt de respecte, perquè jo he sigut una dona o una esportista que no ha volut mai que se li regali les coses, no? Que si jo m'he guanyat alguna cosa volia que fos per mèrits propis, que si mereixia alguna cosa hagués sigut pel meu treball, no? Jo crec que a la dona no se li ha de regalar res, però tampoc privar de res. En aquest sentit, jo crec que hem estat molts anys i clar exemple és això, no? De que no hem tingut presidenta del Barça, no hem tingut presidenta de la Generalitat, per sort hem tingut presidentes de Barcelona, de l'Ajuntament. Jo crec que totes aquestes dones que han creat un precedent estan obrint moltes portes i són un mirall per moltes joves que ara estan estudiant política i que el dia de demà volen estar al més alt, no? O al màxim, o a les màximes institucions de Catalunya. I aquí és on vinc. No se'ns ha de regalar,
perquè jo crec que tant home com dona ha d'estar a posició de treball o a les institucions perquè s'ho mereix, perquè per mèrits, perquè realment fa una bona feina i perquè realment ha estudiat i està realment preparat o preparada per això. Jo crec que no s'han de regalar oportunitats pel simple fet de ser dona o per ser del sexe femení. I a banda de regalar o no, que comparteixo plenament l'argument, torno a insistir, quins són els trets que tu creus que serien diferencials, posem per cas en una presidenta del Barça o en una presidenta de la Generalitat? Hi hauria alguna cosa que realment es notaria que el fet de ser dona és diferent? O, perquè de polítiques de primer nivell en el món n'hi ha hagut moltes i n'hi ha, no? Jo crec que en el sentit de treball no hi hauria cap diferència, perquè les funcions serien les mateixes, la visibilitat hauria de ser la mateixa, però sí que és veritat que jo crec que això generaria un canvi visual i de cara a la societat, de cara a moltes dones que encara estan estancades en el passat, de dir o d'obrir els ulls, per fi, d'una manera, d'un moment per tot, o de ja és hora que una dona estigui en aquesta màxima institució o que sigui presidenta de la Generalitat, i això vol dir que realment, i jo fins i tot em poso la pell de ma mare, que a vegades ella m'ha dit coses que dic, mama, però com pots pensar així? Diu, bueno, és que m'he criat en una època diferent a la teva. Dic, ja, però què necessites per veure que no és així o què necessites per adonar-te que això ha de canviar? Jo crec que hi ha molta gent que encara pensa així, que si acaba passant algun dia que tenim encara més referents dones en aquestes institucions i que són referents, que són miralls per tota gent que vulgui algun dia ser... Això pot estimular més el canvi en aquest sentit. Exacte. Al final jo crec que, a part del que he dit de l'educació, el canvi també ha de venir per part de les institucions, òbviament, i han de ser exemples del canvi, exemples d'igualtat, exemples de mèrit, exemples de tantes i tantes coses que jo crec que ni la gent que està dins se n'adona de la repercussió que tenen i de la importància que tenen en la societat. Clar, si parlem, per exemple, de les institucions, una cosa que es va fer fa uns anys enrere va ser obligar per llei que dintre, per exemple, de les llistes electorals hi haguessin unes quotes per obligar en aquell moment, no per recomanar, sinó per obligar que hi hagués una presència equilibrada de gèneres. Com que la presència de gènere estava molt inclinada cap al gènere masculí, òbviament aquella quota, que era un 60-40, un 40-60, d'entrada va anar a favor de les dones. Vés a saber si un dia serà al revés. Vés a saber si un dia pot ser exactament al revés. Però en qualsevol cas es buscava aquest equilibri, però es va forçar a través de no tant un tema simplement de mèrit, sinó entenent que si no es forçava aquesta situació des d'un punt de vista fins i tot legal, per molt mèrit que acreditessin les dones, doncs en les estructures dominades pels homes no traurien mai el cap de la manera que l'havien de treure, i no tindrien les mateixes oportunitats i les mateixes possibilitats. Això, a tu, quina reflexió et porta? Bé, jo crec que... Perquè això va passar fa uns anys. Sí, i extrapolant a la meva part, que és el futbol femení o el futbol en aquest cas, també va passar amb les àrbitres. Nosaltres fa uns anys la federació va obligar o va dictaminar que totes les àrbitres de primera divisió femenina havien de ser noies, i això al final és molt semblant al que tu estàs dient en aquest sentit. Per mi no és la millor manera de fer les coses, però segurament era l'única via per poder aconseguir-ho. I això en el terreny del futbol ha funcionat, per exemple? Jo crec que ha funcionat perquè ara, per exemple, tenim àrbitres molt més preparades que quan va començar a passar això, que si no m'equivoco fa 5 o 6 anys, però és veritat que al principi va ser una mesura que nosaltres vam criticar molt perquè realment les àrbitres no estaven preparades. I això ho notàveu? Ho notàvem molt, ho notàvem molt, clar. No estaven a l'alçada del que nosaltres volíem entendre com una lliga professional o el camí per ser-ho, no? I nosaltres crèiem que la millor manera de preparar aquestes àrbitres, de que hi hagués igualtat i de que tinguéssim les millors en el camp, era que també aprenguessin del futbol masculí, en aquest sentit, i dels àrbitres masculins, perquè si tu al final rodeges a la gent que comença en aquest camí, de gent que ja porta molts anys i que ja està experimentada, aquesta gent, entre cometes, novata,
aprèn molt més ràpid, no? I jo crec que a política ha passat una miqueta això. Ha passat una miqueta això, i segurament al principi van entrar dones que encara no estaven 100% preparades per assumir aquests càrrecs, però que gràcies a aquesta oportunitat han crescut, han après i se'ls ha donat l'oportunitat que en un altre moment, com tu has dit, no haguessin tingut, i això ha fet que avui en dia moltes més dones vulguin ser allò. No només que es quedi en una anècdota de dir no, hem de ficar dones. No, és que ara tu parles amb gent, jo parlo amb gent del carrer i vull ser política o vull estar a la Generalitat, i això al final ha sigut un canvi propiciat segurament per aquesta mesura i per d'altres, òbviament. Això tu ho notes entre la gent de la teva generació, concretament entre les noies i les dones de la teva generació? Sí, molt. Notes molt. Molt. I ho noto a molts àmbits, no només a la política. Ho noto a l'esport, ho noto a que volen entrar a institucions, que ja no és aquest puesto és inalcançable perquè és per a homes. No. Jo trobo gent que vol ser directora d'una gran empresa, trobo gent que vol entrar a la Generalitat com a política, trobo gent que vol entrar o que vol ser el dia de demà directora esportiva d'un equip masculí, entrenadora d'un primer equip masculí, i tot això és gràcies a les oportunitats que s'ha donat, i no només a les oportunitats, sinó que les dones a les que se li ha donat aquestes oportunitats han estat a l'alçada i han demostrat que la dona també és vàlida per tot això. Malgrat això que dius, de tota manera, per exemple, en el món del futbol esteu en un camí d'igualtat de drets i d'oportunitats creixent, però suposo que molt lluny encara del que vosaltres mateixes desitjaríeu, no? Això com ho veus tu? És a dir, el camí està encetat, això està clar, en aquests darrers pocs mesos o pocs anys això ha fet aquesta empenta forta, no? Vosaltres heu aprofitat totes les oportunitats que heu tingut perquè això fos així, i per tant per eixamplar el moviment i per avançar molts quilòmetres en relativament poc temps, però malgrat tot les diferències hi són grans encara, no? I són molt grans, i aquí hi ha un tema que molta gent s'equivoca quan parlem d'això, no? Que nosaltres volem igualtat, que volem condicions dignes, però la gent s'equivoca pensant que volem cobrar el mateix que els homes, i això no és així. Òbviament nosaltres, o ara mateix, la Lliga és una lliga professional, i com a tal vol dir que les jugadores han de viure d'això. És el seu treball principal i es dediquen 24 hores al dia durant 7 dies a la setmana a estar preparades i amb les millors condicions per rendir i per treballar d'això. Això comporta uns mínims. I uns mínims no vol dir cobrar igual que els homes, perquè nosaltres mateixes sabem que això és impossible, no generem. A hores d'ara. Clar, a hores d'ara. Jo no parlo dintre d'uns anys que s'ha de veure tot, perquè és una obvietat que el futbol masculí no pot tenir el creixement que ha tingut. És que és inviable. És inviable perquè econòmicament no ho poden assumir els clubs. Llavors, avui en dia nosaltres no demanem cobrar tant. Nosaltres demanem unes condicions dignes, unes condicions bàsiques. Nosaltres demanem anar a camps a jugar i que siguin de gespa natural perquè no hi hagi lesions, per evitar possibles desigualtats. No pot ser que un dia juguis al Camp Nou i el dia següent te'n vagis a jugar a un camp que fa 10 anys que té la gespa artificial posada, que no té vestidors dignes, que no tenen aigua calenta, i això està passant a primera divisió. Aquí és on anem nosaltres. A primera divisió. Sí, a primera divisió. I està passant que hi ha jugadores que han de buscar un altre treball per poder viure, i això és el que no volem. Nosaltres volem que les jugadores tinguin unes condicions, que vagis a un camp i el camp tingui vestidors, tingui seguretat, perquè no pot ser que acabi el partit i hi hagi invasió de camp. Les jugadores estan en perill. És tot això el que nosaltres volem. La igualtat que demanem són igualtats de condicions i que se'ns respecti com a professionals. En aquest sentit, per millorar totes aquestes condicions en general, teniu la sensació que els mitjans de comunicació a hores d'ara us estan ajudant clarament? O encara també hi ha terreny per córrer en aquest sentit? Hi ha molt de terreny per córrer. Hi ha molt de terreny per córrer perquè és veritat que els mitjans de comunicació han fet un pas endavant molt gran, però moltes vegades se centren només en lo esportiu, no? I no pot ser, és el que he dit, no pot ser que vagis a un camp i les condicions siguin pèssimes. I això també és responsabilitat de la federació, és responsabilitat de la Lliga, de que el club que no pugui... I dels clubs. Sí, òbviament, el club és el que ha de complir les condicions, però al final les institucions que han de fer que això es compleixi són la federació i la Lliga de Futbol Professional, que es va crear fa poc, fa un parell d'anys. Per mi aquestes institucions són les que han de vetllar sobretot pel bé de les jugadores i perquè tot això creixi i que les desigualtats en quant a competició, en quant a condicions de les jugadores, d'una vegada per totes canviïn, no? I si la federació o si la Lliga es posen durs
i diuen ja està bé, aquest equip no pot competir fins que reuneixi aquestes condicions mínimes per competir en una lliga professional, jo crec que fins que això no passi, la Lliga de Futbol Femení realment no enlairarà de la manera que nosaltres volem. Ara, a banda del futbol, hi ha molts més esports. Molts. I moltes més dones que practiquen esports que no són el futbol. El futbol probablement és el més mediàtic, és el més llaminer, és el que més gent està pendent, etc. Però aquesta sensació que s'està fent camí en el camp del futbol i, per tant, també de l'esport, creus que es pot començar a generalitzar amb altres dones que practiquen altre tipus d'esports, o això no és així i aquests avenços en els altres terrenys simplement no hi són? Sí, no, jo crec que són possibles, però aquí hi ha una obvietat i és que el futbol fa molta ombra a la resta d'esports, no? Perquè si parlem de meritocràcia, aquí el bàsquet femení, el waterpolo femení han tingut molts més èxits i moltes més medalles que el futbol masculí, que el futbol femení, perdó. En aquest sentit, haurien de ser molt més importants en aquesta societat que nosaltres. Però el futbol pesa el que pesa. Exacte. Com a per mi concepte. el paraigües del futbol fa molta ombra i fa que tots aquests esports estiguin molt més amagats del que realment mereixerien, no? Però jo també tinc la sensació o la il·lusió de que tot el que està passant amb el futbol femení els serveixi a tots aquests esports per tirar endavant també, no? Perquè la dona a la societat i a l'esport segueixi creixent en importància. I la part final ja d'aquesta conversa, m'agradaria que ens expliquessis una mica també la teva experiència, en aquest cas creixent, que en aquest cas és teva, perquè tu no has abandonat el futbol, però estàs en una situació, doncs, diguem-ne, de stand-by, d'això que dèiem del pas al costat, etc. Però tu estàs molt present en els mitjans de comunicació actualment. Estàs, em sembla, a RAC1, a Catalunya Ràdio, a TV3, puntualment a Televisió Espanyola, per tant, estàs molt present en tots aquests àmbits, no? Explica'ns una mica la teva experiència en aquest terreny, perquè suposo que tu no la tenies abans de començar aquesta etapa, no? No, jo, bueno, sí que és veritat que durant la meva època com a futbolista, comunicativament parlant, sempre he intentat donar un pas endavant, no? Ja feies molt de portaveu. Sí, o intentava, i moltes vegades era la rebel, no? Perquè en aquest sentit, clar, sempre era la que donava la cara o la que intentava... Però és veritat que sempre m'ha agradat aquesta part comunicativa i els mitjans sempre m'han estimat en aquest sentit, no? I a mi ara doncs, se m'estan obrint moltes portes d'oportunitats que m'estan agradant, perquè jo crec que més enllà d'explicar tot el que pugui passar amb el terreny de joc o de veure o de comentar el que estem veient a través de la televisió, crec que també puc ajudar molt a la gent que està dintre, en aquest cas en el futbol femení, no? Amb aquest cas Rubiales, crec que puc ser una miqueta l'altaveu que elles puguin tenir, que elles puguin tenir de portes a fora, perquè moltes vegades sabem que a dins no pots parlar, no pots dir coses, i jo crec que una de les meves missions en aquest sentit és ajudar-les a elles i donar-los un cop de mà, no? Perquè tot això evolucioni. També és veritat que jo també en aquest sentit estic obrint portes, no? Perquè fins ara hi havia molt poques dones en el món de la comunicació i en el món del futbol o de l'esport masculí. Hi ha moltes dones ara mateix que s'estan dedicant a això, que ho estan fent genial, que se'ls està donant les oportunitats que fa anys no tenien, i jo en aquest sentit em sento una privilegiada, perquè a més estic fent alguna cosa ara mateix que s'està acabant la meva vida esportiva i que potser no em pensava fa uns mesos que apareixés a la meva vida. S'està acabant, però no s'ha acabat. No, encara no, però cada vegada està més a prop al final. I ara mateix és veritat que el que tu has dit no és un stand-by o estic una miqueta al marge i prenent una miqueta aire i veient-ho tot en perspectiva. I ocupant-te de la filla. I ocupant-me de la nena, sí, pobreta. I ara estic en un moment molt dolç en el sentit de que se m'ha obert una possibilitat i una oportunitat molt maca que jo no esperava que m'agradés tant i que crec que puc viure el futbol d'una altra manera, però sense abandonar-lo del tot, no? I que puc ajudar també a moltes dones i a molta gent de l'esport i del no esport a veure que també podem gaudir de tot això. Perquè, a més, suposo que aquest perfil comunicatiu teu que has tingut poc o molt sempre, des de fa temps, aquest segurament no és general dintre del món de l'esport i tampoc de les dones esportistes, no? I que els hi costa molt o bastant tenir aquesta visibilitat i donar la cara davant d'una càmera, etc. És que no és gens fàcil, perquè tu al final el que t'estàs dedicant és a jugar a futbol o a l'esport i
i quan ven et preguntes segons quines coses, de vegades és molt difícil saber per on sortir, no? Jo tinc la sort de que se m'ha donat bé i que sempre deia, però per què em tornen a escollir a mi per les entrevistes? I ara entenc, no? I ara els periodistes i la gent em diu que tinc una bona posada en escena en aquest sentit de la comunicació. I és d'agrair perquè al final les meves idees i el que jo penso crec que fa molt bé aquesta societat, no? I no perquè ho digui jo, però jo crec que gent com nosaltres som les que hem de lluitar perquè tot això segueixi canviant. Doncs Marta, moltíssimes gràcies de nou per haver participat i sobretot per l'exemple que esteu donant, per la lluita que esteu duent a terme i pels avenços que esteu aconseguint, que això finalment és el que compta més, no? No és només la lluita, sinó que és la conquesta després de la lluita, i això poc o molt està arribant, i jo volia que això ho poguessis compartir amb molta altra gent, igual que fas habitualment a través dels mitjans de comunicació. Gràcies a tu, president, perquè ha estat un plaer, m'he sentit molt còmoda i espero que a la gent també li serveixi una miqueta per encaminar-ho tot. Fantàstic, i endavant. Gràcies.